Gràcies, David. N'estarem ben pendents, per tant. I ara us contam que el patrimoni religiós, ja us avançàvem, no sempre se sosté per si mateix. S'ha de mantenir, s'ha de restaurar, i això no és barat. I tornem a recórrer al turisme. Adequar edificis religiosos perquè siguin atractius per als visitants és una maniobra de cada vegada més comuna. De fet, a certs indrets de les illes s'han obert hostatgeries que ofereixen el bo i millor de l'entorn religiós i natural en el que estan enclavats. Sant Salvador és un bé patrimonial religiós de primer ordre. El santuari, però, arrossega un deute de 250.000 euros que, fa uns anys, havia arribat fins als 600.000. Davant d'aquest fet, es varen haver de cercar solucions que permetessin pagar el deute i evitar-ne el tancament. L'obertura de l'hostatgeria, ara fa 10 anys, en va ser una. Ha reportat una ajuda financera en el santuari, perquè si no aquest santuari ja estaria tancat i passaria per ull, començant per aquí. El fet d'obrir un petit hotel aquí de fora és perquè l'exigència de poder tenir un lloc d'aquestes característiques obert, vull dir, cercar solucions econòmiques. De l'hostatgeria se'n fa càrrec l'empresa Hotels Can Calco, que també gestiona l'Ermita de la Victòria, a part d'altres petits hotels. Els seus responsables asseguren que el de les hostatgeries és un sector poc conegut, però que té poc marge de creixement. Sumant totes les hostatgeries de Mallorca, no arribem a un hall d'un hotel de platja, diguem. És un sector molt petitó. Jo crec que està també molt tancat, no pot créixer. Ara mateix és el que hi haurà. Els clients de l'hostatgeria responen a un perfil que cerca bàsicament tranquil·litat. Predominen els estrangers, però els mallorquins també els agrada anar-hi, sobretot els caps de setmana. Son bastante variado. Ya tenemos bastante holandeses también, belgas, franceses, últimamente hay mucho francés, un poco de todo. Españoles también vienen. A part de l'hostatgeria, completen les fonts d'ingressos de Sant Salvador una antena de telefonia mòbil, un restaurant, una botiga de records i les donacions dels feligresos. Aquests doblers ajuden a finançar el manteniment del santuari, que és molt costós en tractar-se d'una edificació molt antiga. Es calcula que a Sant Salvador hi pugen una mitjana d'entre 300 i 400 persones al dia. El que parlen de fora aquests puestos és totalment diferent del que poden trobar una hostatgeria o un hotel obert a qualsevol altre puesto de Mallorca. L'ocupació de les 22 habitacions de l'hostatgeria de Sant Salvador és elevada. I el preu mitjà que en paguen els clients per nit d'estada està a l'entorn dels 70 euros. A part de l'oferta d'allotjament, l'anomenat turisme religiós abraça també la visita a esglésies o monestirs, per exemple, vos ho dèiem. La catedral de Palma i la cartoixa de Valldemossa potser en són els més coneguts, però de cada vegada l'oferta és més gran. Ens hem fixat en el cas de la Basílica i el claustre de Sant Francesc de Palma o en l'església de Llucmajor. Són Alberto i Nassara, dos joves valencians que avui s'han endinsat en el patrimoni religiós de Palma visitant el claustre i la basílica de Sant Francesc. Hem intentat visitar tots els monuments així arquitectònics més famosos o millors de Palma i este apareixia en totes les guies i sobretot pel claustre, perquè a mi el gòtic m'encanta, bueno, i a tu també, i volíem veure'l. Sant Francesc és un dels nombrosos elements del ric patrimoni religiós de què disposa Mallorca. Un patrimoni sovint molt desconegut i malauradament poc visitat. La basílica també és més gran del que em pensava. I del que apareix des de fora, sí. Perquè està a prop, sí, està a la façana i no apareix, te comentes, no apareix gran cosa, però ja estàs dins, és impressionant. La veritat és que tenim la sort que per de fora és veure que és un espai que potser no crida molta atenció i quan entra no s'espera el que veurà. Se troben amb un claustre gòtic molt espectacular, amb una basílica gòtica molt espectacular també, i tenim un tipus de turista, tenim des de molts estudiants que estan interessats sobretot en la figura d'en Ramon Llull, com sabeu aquí tenim el sepulcre d'en Llull, i després tenim gent de per tota Europa que venen a conèixer un poquet del gòtic a Mallorca. Visitar Sant Francesc és possible gràcies a l'oferta cultural que des de fa uns anys ofereix Espiritual Mallorca a diversos espais religiosos de l'illa, com són el Santuari de Lluc i el Monestir de la Real.
que Mallorca, a més de patrimoni religiós, hi ha molt de patrimoni talaiòtic, hi ha molt de patrimoni, doncs, per exemple, el que són les torres de defensa, hi ha molta cosa, hi ha molta quantitat de patrimoni que s'hauria de recuperar i creiem que seria també un bon atractiu per a la nostra illa. Aquestes visites al patrimoni religiós s'acompanyen sovint d'activitats culturals paral·leles, com per exemple un concert. Uns 40 turistes s'endinsen cada setmana en la història de l'església de Llucmajor. Per segon any, el temple s'obre a les visites turístiques i ho fa amb un reclam ben especial. És el so de l'orgue parroquial. Cada divendres, l'organista Cristòfol Barros s'asseu al teclat per oferir un concert de mitja hora al públic assistent. Solen fer, diríem, des de música d'en Bach, que és la més coneguda per orgue, i llavors també feien d'altres autors, autors francesos, autors espanyols, i llavors també obres i músiques del meu arxiu particular. L'església de Llucmajor és de les primeres de Mallorca que va disposar d'aquest instrument, que té unes característiques pròpies. L'orgue actual és l'orgue, diríem, vell de Sant Eulari, i és que hi havia ja a Llucmajor, i feien un orgue. De dos en feien un. La música acompanya el recorregut per l'església, on es poden visitar les capelles, pujar al cor per veure tota la nau o entrar a la cripta de Santa Càndida, patrona de Llucmajor. Allà hi ha una porta que puguem anar de dalt, poden fer fotos, pugen i poden fer fotos, tenen... I va, més o menys, se'n van contents els que entren. I a divendres és el dia que més ve gent per mort de l'orgue. L'església de Llucmajor és el temple més gran de la part forana de Mallorca, només superat per la Seu. El donatiu de 2 euros que han d'abonar els visitants s'inverteix en el manteniment diari del temple.